L'Horta de València era la major horta de totes les Terres Valencianes en extensió, en elements arquitectònics construïts, en població que l'ha utilitzat, que ha viscut i que l'ha construït i l'ha transformat al llarg dels segles. Tiene casi 2 millones de habitantes. Entonces se convierte en un espacio estratégico para la mejora también medioambiental de las áreas urbanas que hay en el área metropolitana. No és la mateixa imatge de l'Horta, la del segle XIII, ni la del segle XV, ni la del segle XVIII, ni la del segle XIX, ni la imatge actual. És a dir, ha estat un paisatge en constant evolució. El futur de l'Horta fatal. El futur de l'Horta fatal perquè no hi ha ningú que vulgui ser llaurador i els 4 que queden vells ja s'han fet vells i quan s'acabem nosaltres ja veurem qui porta la terra. Mirem bé l'horta perquè més enllà de 10 anys no té vigència. I mirem bé els llauradors perquè més enllà de 10 anys no els veurem ja. Per tant, aprofitem les oportunitats que ens donen. Això només pot mantindre's si els llauradors continuen cultivant i explotant les seues terres. L'agricultura del futur o serà ecològica o no serà. Almenys així a València, no? A Europa en general. L'horta és tot això i molt més. Esta extensa i fèrtil planura fluvial que s'extén des de Puçol fins a Silla ha donat de menjar a generacions d'esforçats llauradors durant segles. Una àrea envoltada pel llac de l'Albufera i la proximitat de la mar, associada amb la imatge de València. Avui la terra ha perdut el seu valor alimentari i la ciutat ha anat engolint un sistema de vida, l'arquitectura de l'aigua i un paisatge, ara en perill de desaparèixer per sempre. A pesar de tot, l'horta històrica que encara conserva València i la seva àrea metropolitana és un cas únic a Europa. Manté estructures i organitzacions de reg intactes des de fa més de 1000 anys. Un paisatge creat per l'home on les espècies en perill d'extinció no són plantes rares, sinó cebes, bajoques o creïlles. Ara, el Pla d'Acció Territorial de l'Horta tracta de conservar el que queda. Una missió extremadament complicada, que almenys disposa ja d'un pla. És dijous al migdia, dia de reunió. El Tribunal de les Aigües de València celebra sessió al portal dels apòstols de la catedral. Com s'ha fet durant segles, l'Agutzil utilitza unes paraules convertides en ritual per iniciar el ple. Denunciats de la sèquia de Quart, denunciats de la sèquia Benatges i Faitanar, denunciats de la sèquia Rovella. És el tribunal de justícia més antic que continua en actiu a tot Europa. Les primeres referències clares apareixen al final del segle X, quan governava l'emir Abderramán III al califat de Còrdova. Els àrabs estableixen les regles per a construir l'horta i els fonaments per a crear l'organisme judicial que encara avui la governa. Alguns precedents existien també ja, no obstant això, en època romana. El 1238, Jaume I confirma en els furs els privilegis de la institució. Segons que antigament fue establit i costumat en temps dels sarraïns. El tribunal està format pels 8 síndics majors de les 8 sèquies mare que distribueixen l'aigua del Túria entre els camps de l'Horta. Montcada, Quart, Benaixeve, Faitanar, Mislata, Favara i Rovella a la part dreta del riu i Tormos, Mestalla i Rascanya a l'esquerra. Durant tot aquest temps, la institució s'ha encarregat de jutjar els conflictes entre regants. La història de l'Horta discorre entre l'aigua que l'ha regada durant més d'un mil·lenni. Les diferents civilitzacions han anat dissenyant l'entorn d'acord amb les seues necessitats. Els cultius varien amb ibers i romans, que conferien gran importància comercial al vi i l'oli. Els àrabs introduïxen més cereals i també cultius de regadiu, com les albergínies i altres hortalisses,
conreus importants de l'Índia que obliguen a crear el sistema hidràulic per a fer arribar l'aigua on feia falta. I és a partir del segle VIII, lentament, no de colp, sinó de forma progressiva, quan la societat musulmana, traslladant la tradició d'uns sistemes de reg concrets del món de l'Orient Mitjà, de la tradició del món del nord d'Àfrica, per tant, del món àrab i del món bereber, creen un nou paisatge de regadiu que substituís els anteriors, els d'època romana, inclús els d'època ibèrica, que pràcticament desaparegueren del tot, i construís un nou model. Encara avui en dia hem pogut identificar formes de parcel·les, d'organització de parcel·les, que tenen perímetres probablement d'origen islàmic. I en altres zones, en canvi, s'identifiquen molt bé les parcel·les que foren repartides per Jaume I al llibre del repartiment. Els cristians cobriren l'horta de vinyes i forment, d'acord amb els seus costums alimentaris, amb el pa i el vi com a pilars religiosos de qualsevol menú de l'època. Segles després, serien substituïts per les moreres, lligades a la producció de la seda, que va resultar molt rendible fins ben entrat el segle XVIII. Un vestigi d'aquell temps és la fàbrica situada al terme de Vinalesa, primera indústria valenciana que va utilitzar l'aigua de la séquia de Montcada com a força motriu. La indústria aprofitava els fruits de l'horta i a les cases l'economia agrícola mantenia un cicle perfecte per a reutilitzar-ho tot. Les cases eren verdaderes fàbriques de fem. El corral de les cases estava a la quadra, en 2 bous, laca, multitud de gallines, pollastres, tictos, patos, conills en bel·ligerància, a la qual n'hi havia que añadir la baseta del comú, del vàter, que s'extreia també, se mesclava en sorra de la platja i s'escampava en els camps. Tot era matèria orgànica, no hi havia botelles de plàstic. La base de l'activitat agrícola eren les séquies. Al principi estaven excavades directament en la terra i cobertes simplement de fusta i rames. Quan es produïen les habituals riuades mediterrànies, desapareixien, però la reconstrucció era senzilla i ràpida. A partir del segle XVI s'imposen materials més consistents. Estem a l'assut de la sèquia de Tormos, que és una de les sèquies del Tribunal de les Aigües de València i que representa una arquitectura típica del patrimoni hidràulic de les hortes d'origen medieval, de les hortes valencianes i mediterrànies. Els assuts són unes construccions de pedra fetes enmig del riu i que serveixen per a parar l'aigua, elevar-la i, per tant, derivar-la cap al canal on comença la sèquia corresponent. És, per tant, el punt on se capta l'aigua des del riu. És una paraula d'origen àrab que vol dir exactament la barrera, la presa, i que ens descriu la seva funció tradicional i històrica. La comporta de l'assut es controla des de la caseta, que limita el cabal a distribuir segons l'abundància o escassesa de l'aigua. A pesar de la pedra i el ciment, les periòdiques avingudes han anat emportant-se per davant qualsevol construcció d'este complex entramat hidràulic. El desbordament del Túria, l'any 1957, va provocar dramàtiques conseqüències entre la població de València i les poblacions dels voltants. L'horta va desaparèixer davant la llau d'aigua i fang. Les centenàries infraestructures hagueren de ser reconstruïdes. El pas dels segles no ha aconseguit posar fi a esta prodigiosa obra. És la construcció més antiga de l'horta i l'únic aqüeducte que es conserva. A pesar de l'abandó, encara admirem les seues dimensions. Estem a l'aqüeducte dels Arcs de Manises, la infraestructura hidràulica de major envergadura i de major entitat de l'Horta de València. És una construcció que ja és citada per Jaume I en el segle XIII i, de fet, mana a reparar-la perquè diu que és molt antiga, està molt deteriorada.
Actualment ha patit multitud de reformes al llarg dels segles perquè les barrancades l'han endut part d'ell i, per tant, des del punt de vista arquitectònic presenta una complexitat molt gran. Els vestigis descoberts de l'aqüeducte ocupen 200 metres de llarg i 4 en la part més alta. La incansable filtració calcària de l'aigua ha creat gegants estalactites entre els arcs. El futur de la construcció més emblemàtica de l'Horta depèn d'un estudi arqueològic detallat. Un edifici que tinga 1000 anys en peu, en funcionament, com és aquest, que encara circula l'aigua de les sèquies de Quart, Benàger i Faitanar per dalt d'ell, encara que siga a través d'un canal de formigó que va fer en la dècada de 1960, la veritat és que mereixeria una atenció de la nostra societat major que l'ha tingut fins ara, que se troba en un estat d'abandonament i de deteriorament del seu entorn. El deteriorament de l'aqüeducte de Manises és una imatge que il·lustra la decadència que travessa l'Horta. Estos arcs van veure com al final del segle XIX i sobretot al principi del segle XX es va estendre un mar de tarongers per aquestes terres, un monocultiu que va canviar el paisatge per la gran rendibilitat de les exportacions. A partir del segle XX arriben els canvis més irreversibles, quan gegants de ferro començaren a plantar damunt la terra ciment i asfalt. L'ampliació de les ciutats ve acompanyada de noves infraestructures, com carreteres, polígons industrials i línies fèrries que fragmenten l'Horta. Tot això són transformacions de segona meitat del segle XX que han fet reduir més de la meitat de l'espai de l'Horta que teníem fa un segle aproximadament. El procés d'urbanització només s'ha frenat en sec per la crisi econòmica. Al mateix temps, l'ofici de llaurador ha deixat de ser rendible i alhora s'està quedant sense mà d'obra jove. A pesar de tot, encara hi ha treballadors de la terra que ixen al camp cada dia. Avui li han donat l'aigua a Josep per regar les cols. Diu que la pluja ha fet amarga la terra. Ell s'ha dedicat tota la vida a l'horta, com feren son pare i el seu iaio. Ara té un fill que es dedica al comerç d'hortalisses, però no veu el futur gens clar. Pues l'horta, que queden 4 xubillats que porten l'horta avant, perquè l'únic que s'ha conservat l'horta, o hasta ara s'ha conservat, és per veure si venien els pilars. Perquè antes demanaven a Sant Vicent, que li dia bon anyà, ajuda-ho a banyar. Però ara són de bons de la molt pilar, perquè vinguin els pilars. Però els pilars crec que s'han acabat. La construcció és una amenaça per l'horta, però és una il·lusió pel llaurador. O sigui, el llaurador que pensa que el preu de la terra va seguir disparant-se pels núvols i revaloritzant-se un 15 o un 20% d'un any per un altre, es té que oblidar d'això. Així en este rogle, en un quilòmetre així rodant, no n'hi ha només que 2 o 3 xics joves llauradors. I sense ganes. Sense ganes perquè no valguin les collites. Si les collites valgueren diners, llauradors hi haurien a Xina. A Xina n'hi haurien. Però quan les collites no valen diners, els xiquets se'n van, doncs on siga. El que passa que avui també està mal l'assumpte de la faena i qui haurà de tornar al camp a treballar. Entre el 1986 i el 2006, l'ocupació de llauradors es va reduir en 75.000 persones i la progressió continua augmentant. Però el 2005 més del 80% de llauradors tenien més de 55 anys, per tant, al 2015 no en quedaran ja. Evidentment, això ho tenim que canviar. Obrir un camí de futur per al llaurador i al mateix temps de conservació d'aquest paisatge és l'objectiu d'un ambiciós projecte, el Pla d'Acció Territorial de Protecció de l'Horta de València, presentat el 2008 per la Generalitat. El pla fixa l'àmbit estricte d'actuació en 24.000 hectàrees, que pertanyen a 45 termes municipals diferents. D'elles, 11.500 hectàrees estan dedicades a cultius. En la fase de consulta pública, fins gener del 2009, es van rebre 1.300.000 consultes. En una segona fase, s'ha recollit informació, opinions i dades que estan aportant les parts implicades per a iniciar-ne la redacció definitiva. El projecte considera prioritari fer rendible l'agricultura a partir d'una prioritat clara.
erradicar de una manera clara las expectativas urbanísticas, y eso lo vamos a hacer a través de figuras de protección que protejan este espacio a corto, a medio y a largo plazo. La segunda cuestión clave es mejorar la rentabilidad de la actividad agrícola. ¿Cómo podemos hacer eso? Se están analizando diferentes líneas de actuación, como la definición o la puesta en marcha de productos de calidad, de la recuperación del mercado local de Valencia, de la comercialización de los productos. Se plantea la creación de un ente gestor que coordine todas estas actividades, y además todos estos mecanismos de gestión y financiación para la mejora de la rentabilidad agrícola las estamos definiendo conjuntamente con los agricultores, con las asociaciones agrícolas y con la Conselleria d'Agricultura. Així n'hi ha mils i mils d'hectàrees i cultius, toquem des de l'arròs del sud fins al taronger del nord o de l'oest, passant per xufes, hortalisses, invernacles, flor tallar, en fi, moltíssims cultius. Efectivament, baix aquest punt de vista pot ser complicat, però al final el que s'està fent és mirant altres llocs on s'han dut a terme experiències similars a esta, en què efectivament s'han instaurat mesures que compensen un servei ambiental que fa el llaurador per al resto de la societat. Si no tenim una viabilitat a un mínim de 70 o 75 anys, difícilment trobarem llauradors perquè puguen treballar el tema. Això primer punt clau. Segon punt clau, el finançament. Tenim que saber d'on tenen que vindre el finançament. S'ha de llevar d'altres puestos per posar així, o són finançaments autònoms, o què? O sigui, treballar en la línia del finançament. El pla este de l'horta, fenomenal, que li donen a cada llaurador per almenys 20.000 duros per fanecar, que puga viure, i veuràs com li planten el que vulguin. Si volen tomates, i si van a veure els tomatars, esquerillar, les xufes, però si no, estan perdent diners tots. Des de distingir aquest producte en una marca de qualitat, per exemple, des de millorar les condicions de treball dels productors, camins, que jo no dic asfaltar els camins, però millorar les condicions de treball, els accessos, la recollida d'envasos de fitosanitaris, l'accés a gasoil agrícola, tan simple com això, per exemple, la vigilància en els camps contra els furts, i tot això té que vindre del Pla d'Acció Territorial de l'Horta. Algunes de les mesures per a fer rendible l'agricultura ja s'han implantat amb èxit en zones d'horta a Itàlia, Menorca o el delta del riu Llobregat a Catalunya, on el 1998 crearen la figura del Parc Agrari per a donar suport a l'activitat agrícola en la zona pròxima a una zona humida. Preservar la huerta, el principal beneficiario de que se preserve la huerta son las áreas urbanas, son la gente que vive en las ciudades, la gente que vive en los pueblos. Por lo tanto, esta gente tiene que pagar también y tiene que ayudar a que se mantenga esta actividad. Esto se canaliza a través de unas ayudas ambientales que se les pagan a los agricultores. Per a estudiar la viabilitat del pla, els tècnics plantegen posar en pràctica les solucions per fomentar l'activitat agrícola en algunes zones pilots, com l'àrea de Montcada, on es concentra en una zona relativament reduïda la varietat de cultius que representen el conjunt de l'horta. La rendibilitat de l'activitat agrícola ha d'anar unida a una legislació general que garantisca la protecció global de l'horta per al futur. Jo no puc ficar-me a fer agricultura ecològica, fer tot el procés de conversió, ficar-me a fer unes inversions en infraestructura i que després vinguin al cap de 4 dies un agent urbanitzador i m'ho arrase tot. El meu mitjà de vida, jo tinc 36 anys i vull seguir vivint d'això fins a que em jubile, no? Si em deixen. Enric Navarro és una excepció. Ell és un jove llaurador que veu futur en l'agricultura. Aposta per l'agricultura ecològica en un cultiu tradicional com és la xufa d'Alboraya. Nosaltres mateixos estem veient en el nostre projecte que l'horta de Monorxata, que l'horta pot ser rentable per a qualsevol, xicotet, mitjà o gran productor. L'agricultura ecològica té evidents avantatges per al medi ambient i també en pot tindre per a l'economia del propietari de la terra. Així ho ha entès Josep. Res de químic. Són tolerants que no tenen ninguna classe de residu, que estan autoritzats per les multinacionals, perquè si no, quan li fan un anàlisi d'aquest producte, si trauen algun residu ja no el volen. L'agricultura sense química i la protecció del paisatge poden ser una solució viable per a l'horta situada al nord de l'àrea metropolitana de València, però el pla arriba molt tard per a l'horta sud, situada als voltants de Torrent.
l'Horta Nord encara conserva uns nivells de qualitat paisatgística i ambiental en prou bon estat. Al contrari, l'Horta Sud ens ofereix l'antítesi, és a dir, és un paisatge totalment degradat, en primer lloc fragmentat per pas de les grans infraestructures. Algunes poblacions de l'Horta Sud, com Alaquàs i Aldaia, han salvat de manera unilateral fragments de camps de cultiu. Estos municipis han establit un cinturó verd de zones enjardinades per a separar el nucli urbà de l'horta. També s'estan platejant alternatives de cultiu com la flor ornamental tallada, un producte amb molta eixida comercial en un territori com el nostre, amb tanta tradició floral unida a les festes de tota la comunitat valenciana. A més de consultar les opinions de llauradors, tècnics en paisatgisme, associacions agràries, administracions, historiadors o botànics, el Pla d'Acció Territorial també ha donat la veu a la resta de ciutadans. Eixes opinions s'han recollit en els anomenats tallers de paisatge, que es van fer en 10 municipis integrats en el pla, com ara Torrent. Lo que pretenden es recabar información acerca de las preferencias de la población hacia el paisaje. Y en este sentido es un tema complejo y que se aborda desde diferentes técnicas. Técnicas que van desde los cuestionarios, en la que se le pregunta a la gente acerca de su relación con la huerta, se trabaja también con mapas, se eligen imágenes a través de la preferencia visual que tiene la gente hacia la huerta, y por otro lado lo que se hace también son encuestas en profundidad para saber precisamente cuáles son los aspectos, los lugares, los elementos que más valora la población. Ha de dir-me les 6 fotografies que representen l'horta que a vostè l'agradaria trobar en el futur. Jo crec que esta és la que més mos representa, millor mos representa. És la número 51. La gent valora molt els espais naturals, l'espai natural de l'Albufera, el parc natural del riu Túria i també el que són les àrees que estan en la costa. Les zones que estan més en la costa són molt valorades per la gent. La possibilitat de veure el mar estant en l'horta, la possibilitat de caminar per el Carraixet i aplegar al mar sense veure edificis. Jo visc a Torrent, però conec prou l'horta, o sigui, entre Torrent i Picanya, aquesta zona l'he conegut molt. Respecte a lo que són els conflictes, clar, la gent de l'Horta Nord percibeix més intensament el que pot ser la infraestructura de l'AVE, per exemple, també els creixements dels polígons industrials i també ens han parlat molt de lo que és la urbanització en la costa. Els tallers es completaren amb jornades informatives, seminaris i exposicions que foren visitades per més de 40.000 persones. En relació amb les entrevistes, els resultats mostren que el 66% dels enquestats consideren que l'Horta d'Alboraia és la zona de millor valor i el 68% estan disposats a pagar més diners per a comprar productes de qualitat. I la dada més clara, el 90% de les persones que participaren en les enquestes volen que l'horta siga protegida. En esta línia, el pla deixa oberta l'opció de sol·licitar figures de protecció internacional, com la Declaració de Patrimoni de la Humanitat o Reserva de la Biosfera de la UNESCO. Estas figuras internacionales lo que darían es, digamos, una marca de calidad al espacio de la huerta. Pondría a nivel internacional el nombre del área metropolitana de Valencia como un lugar en donde se protegen espacios culturales de este valor. Pero de manera paralela, necesariamente necesitamos figuras de protección específicas de aquí. Necesitamos figuras de protección que complementen esta marca de calidad y que hagan efectiva de verdad esta protección de este espacio y de este paisaje. El Pla d'Acció Territorial de l'Horta de València està servint de referència per a altres iniciatives semblants a Europa, destinades a protegir zones urbanes de cultiu històric a Holanda, Alemanya i Itàlia. El projecte valencià sembla l'última oportunitat per a conservar l'horta. Estem davant d'un repte històric. Oportunitats com aquestes crec que no ens se tornaran a presentar ja. Si l'administració té la sensibilitat suficient com per entendre la primacia agrícola d'aquest tema, podria eixir bé.
Si queremos preservar los valores patrimoniales y paisajísticos, debemos preservar la agricultura, es decir, que el agricultor es el principal protagonista del plan. Acotar una miqueta i dir fins ací es va a urbanitzar o a desfer l'horta i a partir d'ací es va protegir i es va acabar ja la voràgine esta que han viscut estos últims anys d'economia especulativa que no tenia res que veure en l'economia de l'horta, que és economia productiva. Ningú dubta que la catedral de València, els palaus dels reis o els castells dels nobles són elements d'arquitectura que tenen un valor històric i patrimonial significatiu i estan protegits. Però no és tan usual que la nostra societat valore els espais de treball i de vida de la societat, del conjunt de la societat, del poble. Tanca el tribunal. La sessió ha acabat. En els últims anys apenes hi ha queixes en públic. Els regants prefereixen dirimir els plets fora de la mirada dels turistes. Però la tradició es manté. El Tribunal de les Aigües continua impartint justícia sobre l'Horta de València. Una forma de vida amb més de 1.000 anys d'història en perill de desaparèixer. El futur dictarà sentència sobre este paisatge que forma part del nostre patrimoni cultural i que ens ha ajudat a créixer com a poble.